Fa més de 12.000 anys, la fi de l'últim període glacial va originar onades catastròfiques que van negar grans àrees de la Terra, abans no s'iniciés el que considerem història. Les terres costaneres riques, prou càlides perquè s'hi haguessin establert societats civilitzades, van quedar enterrades sota les aigües i el nostre passat va morir ofegat amb elles. Ara, la tecnologia moderna ens permet rescatar de les profunditats aquest capítol oblidat de la història humana. Mons submergits. Els regnes inundats del període glacial. Davant de la costa occidental de l'Índia, el sonar descobreix dues ciutats enterrades de 25 quilòmetres quadrats d'extensió, inundades fa 7.000 anys. Fins ara s'han recuperat més de 2.000 objectes del fons marí. Podria ser la civilització més antiga que s'ha trobat mai. A 6.500 quilòmetres a davant de les costes del Japó, els submarinistes han descobert un cercle de pedra submergit de dimensions gegantines. Potser el van construir els Jumons, un poble misteriós que va habitar aquestes illes fa més de 12.000 anys. A prop, davant de les costes de Taiwan, s'han descobert unes parets submergides enormes. Fins al final del període glacial, aquesta estructura hauria quedat fora de l'aigua en la franja de terra que connectava Taiwan amb la Xina. Però no s'ha trobat ni rastre de la civilització que la va construir. Fa més de 10 anys que recorro el món buscant indicis sobre l'origen de la civilització. De tant en tant m'he trobat seguint pistes molt especulatives i ara m'adono que algunes eren falses. Això m'ha valgut moltes crítiques, algunes ben guanyades. Però cap d'aquestes crítiques no m'ha convençut que a la primera història humana no li falta un gran capítol. Segons la ciència, fa 100.000 anys que existeixen humans iguals que nosaltres. Però fins ara, l'arqueologia només ha pogut trobar indicis de civilització que remunten a 10.000 anys, a l'aparició de l'agricultura. I jo em pregunto, què van fer els 90.000 anys anteriors? Segons la visió convencional, fa 5.000 anys els humans van començar a desenvolupar l'arquitectura monumental i a construir les primeres ciutats de manera independent i simultània a Egipte i la Mediterrània, a Mesopotàmia i poc després a l'Índia. Però ara es comença a admetre que l'origen de la civilització es remunta milers d'anys en el passat, al final del període glacial. Curiosament, els arqueòlegs no consideren les grans inundacions que es van produir durant el mateix període i que podrien haver amagat proves cabdals. Crec que ha arribat el moment de reparar aquesta negligència. Durant el període glacial, grans zones de la Terra van quedar cobertes per una capa de gel de 3 quilòmetres de gruix. Quan el gel es va fondre, es van alliberar milers de milions de litres d'aigua en 3 tongades diferents, entre 7.000 i 17.000 anys enrere. El nivell del mar va pujar més de 100 metres, va inundar les terres baixes i va originar les masses terrestres tal com les coneixem actualment. Una àrea més extensa que l'Amèrica del Nord i Austràlia juntes, la major part de la qual gaudia d'un clima benigne on podia prosperar la civilització, va desaparèixer per sempre. Això podria explicar que centenars de cultures hagin mantingut llegendes sobre una gran inundació que va destruir una civilització antiga. Des de la pèrdua de l'Atlàntida a Noè, acompanyant a l'arca una parella de cada espècie animal. Els pobles s'han transmès oralment aquestes llegendes durant milers d'anys, però els erudits les consideren meres fantasies. Gràcies als avenços tecnològics, l'arqueologia submarina pot investigar les zones del planeta que van quedar submergides al final del període glacial.
Però la majoria d'arqueòlegs marins busquen restes de naufragis i no pas indicis submergits d'una civilització perduda que no creuen que hagi existit mai. Jo crec que es pot adoptar un altre plantejament. No sóc científic, sinó periodista, i no tinc el suport econòmic de cap institut marí. Però la meva recerca ja ha començat a produir proves que contradiuen la visió convencional. El naixement de l'agricultura i els primers assentaments. Les primeres mostres d'art. L'origen de la religió i les primeres tradicions espirituals. En resum, els inicis de la civilització. El meu viatge comença a Malta. Ara està envoltada pel mar Mediterrani, però durant el període glacial formava part d'una gran massa terrestre amb un clima favorable i estava connectada a Europa a través d'una llenca de terra que la unia a Sicília. A pesar de la petita extensió que ocupa en l'actualitat, Malta representa un punt cabdal en la història de la civilització i la religió. Els arqueòlegs creuen que els seus temples són els primers i els més antics de tot el planeta. I quins temples! Els van construir amb megàlits o pedres enormes. N'hi ha de tan grosses que costa imaginar-se com les van poder moure. Això és Gigantilla. Havia estat 3 vegades més alta, però tal com diu el folklore maltès, encara sembla obra de gegants. Es creu que té 5.700 anys d'antiguitat, més de 1.000 anys més que Stonehenge, a Anglaterra, o les piràmides d'Egipte. És un dels molts temples megalítics imponents i sofisticats que hi ha a Malta. Però el misteri és l'absència d'antecedents. Els que van treballar amb aquestes pedres gegants no eren ni de bon tros principiants. Sabien perfectament el que feien. Però els precursors d'aquests temples no s'han trobat ni a Malta ni enlloc del món. Potser els arqueòlegs s'equivoquen limitant les seves recerques a terra ferma. Perquè el nivell del mar ha pujat tant des del període glacial que s'ha de buscar sota l'aigua. El rastre de les pistes perdudes comença aquí, a Gran Port, a la Valletta. Fins al segle XVII existeixen textos antics que parlen d'un enorme temple megalític submergit parcialment a les aigües de Gran Port. I de cop i volta se'n deixa de parlar i avui no en queda cap indici. Llavors, el 1999, a internet van començar a aparèixer textos que deien que s'havia trobat un altre temple submarí a uns quants quilòmetres davant d'Slima. Durant un any vaig fer més de 50 immersions a la zona on se suposava que hi havia les ruïnes, però no les vaig poder trobar. Potser les herbes aquàtiques me les havien ocultat. Frustrat, vaig començar a dubtar que hagués existit. Llavors vaig saber que una altra persona deia que havia descobert un temple submarí allà mateix. El 1994, el comandant Salvatore Scicluna, un personatge de gran prestigi que havia fet investigacions arqueològiques marines per a la Marina Reial, va afirmar també que havia descobert un temple prehistòric a 8 metres de profunditat. El comandant Scicluna s'havia mort, però el seu amic Joseph Ellul recorda el descobriment. Em va dir que existia un temple sota el mar. Ostres. Just davant de St. Julian's. Va publicar el seu descobriment al Maltese Sunday Times, el diari més prestigiós de Malta, però ningú no en va fer cas.
Aquí diu que ha trobat, a uns 8 metres de profunditat, un temple prehistòric a Slima. Joseph, el que no entenc és que això va passar el 1994. Com és que els arqueòlegs maltesos no en van fer cas? Els arqueòlegs maltesos no hi estan interessats. En les meves 50 immersions no vaig localitzar el que el comandant va veure, però continuo buscant. Pel que es veu, els arqueòlegs no donen importància a les llegendes de les cultures antigues que parlen d'una inundació que va destruir una civilització. La més famosa és la de l'autor grec Plató sobre l'Atlàntida, una illa on vivia el primer poble civilitzat que una terrible inundació va engolir. Plató va viure al segle IV abans de Crist, però segons ell, el cataclisme va passar milers d'anys abans. Es van produir terratrèmols i inundacions extraordinàriament violents i després d'un dia i una nit insuportables, l'illa de l'Atlàntida es va enfonsar sota el mar i va desaparèixer. Plató situava l'Atlàntida davant de les columnes d'Hèrcules, l'antic pas al Mediterrani, és a dir, a l'oceà Atlàntic. Diu que la inundació també va tenir efectes devastadors al Mediterrani, on els supervivents van haver de començar com nens, sense recordar res del que havia passat. El que és estrany és que Plató dona la data exacta de la inundació, 9.000 anys abans que la història arribés a l'era grega. Això significa que l'Atlàntida va desaparèixer fa 11.500 anys. Una llegenda sorprenentment semblant del sud de l'Índia parla d'una gran civilització engolida pel mar, si fa no fa cap a la mateixa època. Els arqueòlegs se'n riuen de l'Atlàntida i de la seva antiguitat. Però ara, la geologia demostra que just quan Plató situa el cataclisme, a tot el món van quedar submergides grans extensions de terra. La causa en va ser una de les 3 grans tongades d'inundacions mundials del període glacial. El professor John Shaw creu que la segona gran tongada, entre 11 i 12.000 anys enrere, podria ser la base real del relat de Plató. M'estranyaria que no hi hagués cap relació. Em fa l'efecte que quan el nivell del mar augmenta extraordinàriament en qüestió de dies, es tracta d'un element molt important de la teva història. Crec que molts d'aquests mites es basen en la realitat, i la realitat és que el nivell del mar va pujar molt de pressa. Si observes la velocitat de l'increment del nivell del mar, veus que aquest increment té certs màxims, com ara fa 14.000 anys i fa 11.000 anys. Es troben proves d'un flux sobtat d'aigua provinent dels casquets glacials. Un flux tan ràpid que hauria creat ones immenses i altíssimes d'aigua. Jo les anomeno ones glacials. Són allaus que neixen a dalt de tot dels casquets glacials. A mesura que es desplaçava i descendia en altitud, aquesta allau hauria guanyat velocitat i hauria anat incorporant cada cop més aigua. En arribar a la part inferior del casquet glacial, l'onada podia moure's a uns quants centenars de quilòmetres per hora. Podia fer uns 600 metres d'alt i potser uns 1.500 quilòmetres de longitud. Em sorprèn la notable coincidència entre aquest punt màxim de la inundació, fa uns 11.000 anys, i la cronologia que ens dona Plató. Sí, aquesta data tan concreta que Plató dona és la data que, segons nosaltres, correspon al final del període glacial. I també coincideix amb una gran descàrrega d'aigua de desglaç. Els experts no es posen d'acord sobre la velocitat i la violència de l'augment del nivell del mar. Però sigui com sigui, m'he adonat que el model que els arqueòlegs tenen del passat és força incomplet. Són pocs els que han pensat en els més de 25 milions de quilòmetres quadrats de terra perduda. És un paller molt gran, però estic disposat a buscar-hi l'agulla, i per això hem de tornar a Malta. A Malta, un grup de metges científicament interessats en la prehistòria i amb diversos articles publicats han suggerit una idea atrevida, que Malta formava part de l'Atlàntida de Plató.
Un element important de la seva tesi sobre el terreny implica els estranys canals gravats, anomenats popularment roderes de carro, que esquitxen les illes malteses. Fins ara no s'ha pogut determinar la funció d'aquestes roderes de carro, però tothom coincideix que són humanes i que tenen milers d'anys d'antiguitat. El doctor Anton Mifsud, president de la Societat Prehistòrica de Malta, ha suggerit recentment que el text de Plató es fa referència explícita a aquests canals. Tenen formes diferents pel terreny. Hi ha diferents tipus de canals. Jo crec que aquests canals de pedra, les anomenades roderes de carro... Com aquesta on estem asseguts. Això, com aquesta, són un dels tipus de canals descrits per Plató. Hi ha qui diu que es feien servir per transportar megàlits, de les pedreres als temples. I també existeix una altra hipòtesi segons la qual servien per transportar els productes agrícoles del camp a les cases. Aquesta és en realitat la funció que Plató dona a aquestes roderes, a aquests canals. Entesos. Per les característiques físiques descrites per Plató, sé que van construir molts temples als seus déus. Enlloc del món no hi ha una concentració tan elevada de temples megalítics. Un dels coautors del llibre de Mifsud em va explicar que a la costa nord-oest de Malta havien trobat sota l'aigua unes roderes de carro semblants, una altra possible pista del món submergit perdut. Què, Chris? Ens submergirem primer als dos punts de la costa oest? El nord-oest, els canals i els esglaons? Sí. Ens vam fer a la mar amb una barca de pescadors preparada per fer submarinisme. Els últims anys, més d'un submarinista ha vist roderes de carro o canals submergits en diversos punts de la costa de Malta. Segons els geòlegs, aquesta part de l'illa s'eleva lentament. Les roderes submergides que estem a punt de veure haurien estat per sobre de l'aigua fins fa 11.000 anys. L'agafes? Les roderes submarines estan densament cobertes d'herbes aquàtiques, però el seu aspecte és inequívoc. Tallades en un substrat de calcària dura, constitueixen exactament el mateix fenomen que les misterioses roderes de carro prehistòriques que es troben a la superfície. Si apartes les herbes aquàtiques, distingeixes uns solcs i uns canals molt ben tallats, que semblen fets amb eines i no pas per l'acció de desgast de les rodes de carro. Allà on acaben les roderes de carro, trobem el final de l'altiplà submarí i seguim una paret vertical fins a una profunditat de 25 metres. Arribem a l'entrada d'una cova. Sembla com si al sostre li haguessin donat artificialment forma quadrada. L'arquitectura interior de la cova encara és més interessant. Ocupant una posició protegida, a recer de les ones, els corrents i altres forces erosives, hi ha una sèrie de sortints en angle recte que també semblen fets per l'home. Hem trobat una cova molt interessant, amb una entrada quadrada. Per tot Malta hi ha coves amb entrades quadrades. Són coves que han estat habitades durant milers d'anys.
Hem trobat roderes de carros submergides, sense cap mena de dubte artificials, a uns 6 metres d'aquí, a la part de l'illa que s'eleva. Això vol dir que aquestes roderes de carro són extraordinàriament antigues i crec que això qüestiona la interpretació i datació actuals del fenomen de les roderes de carro a Malta. Fa 11.000 anys, les roderes de carro haurien quedat per sobre del nivell de l'aigua. En aquella època, el gel del període glacial encara dominava la major part del món. Però potser Malta no. Cada cop hi ha més científics que creuen que al final del període glacial, Malta era un paradís subtropical. Un grup de geòlegs de Durham, al nord d'Anglaterra, estan trobant proves que apunten en aquesta direcció. I vaig anar per veure si em podien ajudar a entendre una mica més les misterioses estructures submarines de Malta. Amb tecnologia a punta, el doctor Glenn Milne elabora models informàtics de la Terra tal com era fa milions d'anys. Resulta que fa 15.000 anys, a causa de la seva latitud sud, Malta tenia un clima relativament temperat. En aquella època, el nivell del mar era molt més baix i una gran part del que ara és mar, llavors quedava per sobre l'aigua. Malta formava part d'una gran massa terrestre que la unia a l'illa de Sicília, a 80 quilòmetres de distància. Les zones de color taronja corresponen a la part de terra que quedava a la superfície fa uns 20.000 anys. Tota aquesta àrea es va inundar fa uns 10.000 anys. Hi ha un parell de períodes en què veiem un salt pronunciat del nivell del mar. Un va ser fa uns 14.000 anys i l'altre fa uns 11.500 anys, més o menys. Estem parlant d'un període de la història de la Terra molt fred, de manera que els humans es van desplaçar de latituds septentrionals a latituds més meridionals. Van migrar cap a la regió equatorial on hi ha moltes zones exposades. Si sumem totes aquestes àrees que estaven exposades en ple període glacial i que ara estan submergides, quina extensió de terra es va perdre? Aproximadament uns 25 milions de quilòmetres quadrats. Ostres! Sí, es va perdre una gran extensió de terra. En total, és una àrea equivalent a l'extensió d'Austràlia, el Canadà i els Estats Units junts. Aquí podem veure el perfil de la costa del Mediterrani occidental fa uns 16.000 anys. Si passem dels 16.000 anys a 14.000 anys i ens fixem en la llengua de terra entre Malta i Sicília, veiem que entre aquells dos períodes Malta i Sicília es van separar. Aquí. Mirem el següent mapa. Ara passem de 14.500 anys a 13.500 anys. És un gran canvi. És un canvi molt gran. Aquí, a l'est de Malta, s'ha perdut una extensió immensa de terra. Costa de dir per la resolució que tenim, però segurament es pot dir que en aquest punt les 3 illes de l'arxipèlag de Malta, Malta, Comino i Gozo, encara formen una única massa de terra, encara que ja comença a adquirir les seves característiques actuals. De manera que llavors Malta era molt més gran que ara. Però els arqueòlegs no volen saber res de les terres perdudes en el període glacial. Crec que és ben possible que les roderes de carro i les restes de ruïnes de temples subaquàtics i altres estructures formin part d'una civilització oblidada del període glacial. Si poguéssim recuperar aquest llegat, potser els arqueòlegs es veurien obligats a replantejar-se els orígens dels constructors dels extraordinaris temples de Malta i potser de la civilització mateixa. L'ambient de l'actual capital de Malta, La Valeta, es pot considerar una metàfora del misteri i la intriga d'aquesta antiga fortalesa del Mediterrani. Al llarg dels mil·lennis, aquí han viscut pobles molt diferents. Els antics egipcis, els grecs, els fenicis, els romans, els croats, tots amb els seus secrets. El Museu d'Arqueologia de La Valeta conté una esplèndida col·lecció d'objectes. Els dibuixos en espiral de diverses bases de columnes de temples són molt similars als que he vist a Karnak, a França, i en altres centres megalítics europeus. Però moltes de les escultures que es troben aquí semblen d'una època molt més anterior.
Els arqueòlegs les anomenen dones grasses, per raons evidents. O Venus de Malta, o deesses mare. Són els símbols religiosos centrals dels grans temples megalítics de Malta. L'arqueologia situa aquestes figures en el Neolític, fa uns 5.000 anys. Però a mi em recorden l'art de l'Europa de l'edat de pedra, fa 15, 20 o fins i tot 25.000 anys, en què trobem les mateixes figures de la deessa mare. La Venus de Willendorf, d'Àustria, té 30.000 anys d'antiguitat. La figura de Moràvia té 27.000 anys. Sigui quina sigui l'edat dels temples megalítics, estic segur que es tracta d'un símbol religiós molt antic, amb unes arrels fixades en un passat molt antic. Aquí, a Malta, diuen que els primers habitants no van arribar fins l'any 5.200 abans de Crist. Però podria haver-hi existit abans una civilització perduda durant el període glacial? El problema dels objectes de pedra, ja siguin temples o estàtues, és que no es poden datar directament amb el mètode del carboni 14 perquè no contenen materials orgànics. En les últimes dècades, l'edat dels monuments de pedra s'ha determinat datant residus de fusta, os i altres materials orgànics que s'han trobat a prop. Ara, a Malta, alguns dels arqueòlegs amb més experiència, com el professor Anthony Bonanno, comencen a admetre que les cultures que desenterren podrien tenir més anys del que fins ara ens pensàvem. Existeixen certs indicis que apunten que els humans podrien haver arribat a Malta abans de l'any 5.000 abans de Crist. En realitat, cal recordar que durant el període glacial hi va haver períodes en què les illes no eren illes, sinó que existia una massa terrestre que comprenia Itàlia, Sicília i les illes de Malta. De manera que els humans podien haver arribat fàcilment a les illes, com van fer tants animals. El problema és que fins ara les proves que en tenim no són prou concloents per afirmar de manera definitiva que els humans van arribar a Malta. Aquestes proves es refereixen al descobriment d'unes dents humanes entre capes de restes d'animals prehistòrics dipositades en una cova natural espectacular anomenada Gar d'Àlam. Les restes animals van arribar aquí dutes per les inundacions massives que van omplir la cova diverses vegades durant el període glacial. Una capa, constituïda gairebé completament per una espècie extingida de cérvol europeu, es va formar fa més de 12.000 anys. Les dents es van trobar en aquesta capa, i això suggereix que aquí hi havia humans molt abans del que diuen els arqueòlegs. El doctor Charles Ventura m'explica per què els arqueòlegs continuen negant-se a acceptar les troballes. Creiem que durant les excavacions aquestes dents devien caure a un estrat inferior procedents d'estrats superiors. Però contra aquest argument jo vaig trobar una dent, com a mínim una, que era sota d'una capa estalagmítica. És molt poc probable que hagués arribat aquí procedent d'estrats superiors, perquè si hagués caigut hauria anat a parar al mig del solc i no pas a sota de la capa estalagmítica. El que això suggereix és que la capa s'hi va formar a sobre. Sí, exacte. Tenim, doncs, que aquesta teoria arqueològica tan bonica, segons la qual fa 7.200 anys a Malta no hi vivien éssers humans, resulta amenaçada per un descobriment inconvenient, la troballa de 2 o 3 dents en clara estratificació, cosa que suggereix que són molt més velles. Aquestes dents no encaixaven. Les van arraconar, les van anar arraconant lentament i les van ignorar. Les dents es van enviar a Londres per determinar-ne l'edat. Els resultats de les proves eren ambigus, però els arqueòlegs van afirmar que donaven suport a la posició ortodoxa. El doctor Anton Mifsud, el col·laborador d'Aventura que m'havia ensenyat les roderes de carro, va decidir tornar a examinar els resultats de les proves el 1996.
Vaig escriure al Museu d'Història Natural de Londres i em van donar accés a tots els resultats que tenien, que incloïen altres proves, com la prova del fluor i la de l'òxid d'urani. Aquestes proves s'utilitzen per datar mostres mesurant substàncies químiques que s'absorbeixen a una velocitat constant amb el pas del temps. Si agafes dues mostres del mateix estrat i en compares els resultats de les proves del fluor i l'òxid d'urani, tens una eina força útil per datar les mostres. I aquestes altres proves demostren que les dents són realment antigues? Exacte, i això no es va publicar fins que jo ho vaig fer el 1997. La polèmica encara no s'ha tancat. Però els resultats de totes aquestes proves qüestionen que les dents tinguin menys de 7.200 anys i podrien reescriure la prehistòria de Malta. Si excavem una mica més, veiem que en altres llocs clau, l'arqueologia de Malta també es posa seriosament en dubte. Pensem en l'Hipogeu, un immens temple subterrani situat a prop del gran port de Malta. N'han desaparegut milers de despulles humanes, descobertes fa més de 50 anys. Corren rumors segons els quals s'han arribat a esborrar antics murals. Partint de l'estil dels pocs objectes que s'han trobat, es creu que pot tenir uns 5.000 anys. Però podria ser més antic? Al sostre hi ha uns dibuixos d'ocre vermell, molt difuminats, gairebé invisibles. Formen part d'una sèrie de murals de color ocre vermell que temps enrere decoraven l'interior de l'Hipogeu. La majoria han desaparegut completament. El pare Magri, sacerdot jesuïta, va ser el primer a excavar aquí al començament del segle XX. Va trobar-hi milers de fragments d'ossos humans totalment desordenats i llavors es va calcular que en aquell garbuix hi havia les despulles de 7.000 persones. Més tard, es va dir que podrien ser 30.000 persones. No cal dir, doncs, la sorpresa que em vaig endur quan vaig demanar de veure aquelles restes i em van informar que només en quedaven 6 cranis. És a dir, Marc, que això és tot el que queda de les despulles humanes trobades a l'Hipogeu? Més o menys. Pel que es veu, no estaven en gaire bon estat quan es van trobar i es van perdre poc després de l'excavació. A més, la persona encarregada d'aquella excavació, el pare Manuel Magri, va tenir la desgràcia de morir en una expedició a Tunísia abans de publicar les seves notes. Com a arqueòleg, no et sap greu haver perdut les altres despulles? Em sap molt de greu no tenir-les, perquè actualment, amb les tècniques modernes d'anàlisi estadística, no solament anàlisi científica per determinar-ne la composició, sinó d'anàlisi estadística, necessitem una mostra gran i, per desgràcia, aquesta mostra s'ha perdut. Com és que van desaparèixer les despulles de 7.000 individus de l'Hipogeu? És molt preocupant. Extraordinàriament preocupant. És força sinistre i suposa un atac en l'historial de l'arqueologia maltesa. Ja sé que les dents no s'han datat, però i els cranis? Tampoc. Els cranis no s'han datat, tampoc. I què s'ha datat de l'Hipogeu? Res de res. El fet que no s'haguessin fet ni tan sols unes proves tan senzilles com aquestes em van fer veure que el model del passat de Malta era molt poc consistent. Em van donar més empenta per continuar les meves investigacions subaquàtiques. Em va trucar Chris Agius, amb qui m'havia submergit per veure les roderes de carros submarines. Havia localitzat una curiosa arcada submergida que podia formar part d'una estructura artificial, a Quabra Point, aquest cop davant de la costa nord-est de l'illa. Vols comprovar-ho tu abans de baixar? No vols que baixem junts? Si estàs segur que és aquí, podem baixar ara ja. Sí, segur que és aquí. Molt bé, perfecte. L'estructura és a una profunditat considerable. La part superior de l'arc és a 20 metres i el fons del canal, ple de sorra, és uns 25 metres. Quan passes nedant per l'arcada,
No pots ignorar els costats tan quadrats del canal. Costa creure que aquesta estructura fos creada per forces erosives naturals. El més interessant és que el canal està alineat de nord a sud, cosa que reforça la idea que els humans van participar en la seva construcció. Un canal de nord a sud i una arcada que el cobreix. Potser és cosa de la natura, però a mi no em sembla natural. Si és obra dels humans, vol dir que ja eren aquí fa més de 12.000 anys, quan aquesta zona encara era a sobre de l'aigua. A terra, l'arqueologia no ha aconseguit explicar el que ens ensenya, que els humans van arribar a Malta fa només 7.000 anys, 1.500 anys abans que s'hi construïssin els primers temples megalítics. A sota de l'aigua, cada cop apareixen més proves que demostren que els nostres avantpassats eren molt anteriors i que es dedicaven a l'arquitectura des de bon començament. Els temples de Malta són un dels grans enigmes de la prehistòria. Crec que l'arqueologia no els farà justícia, ni a ells ni als seus constructors, fins que es dugui a terme una investigació com cal de la llengua de terra que unia Malta amb Sicília durant el període glacial. Fins aleshores, hem d'estar oberts a la possibilitat que el que hem après fora de l'aigua sigui només una part de la història. Però Malta no és l'únic lloc on es poden buscar regnes submergits del període glacial. Em dirigeixo a Bimini, una illeta de les Bahames situada a uns 60 quilòmetres davant de la costa de Miami, a Florida. He vingut per estudiar l'anomenat Camí de Bimini, la meca dels estudiosos de l'Atlàntida. Hi ha una estructura de fileres paral·leles de blocs de pedra submergits de més de 600 metres de longitud, tan gran que només es pot veure des de l'aire. Som aquí a South Bimini, com pots veure en aquest mapa. Proposo. M'ajuda Trick Adams, antic pilot d'avió i ara investigador submarí. Va ser ell qui va descobrir les estructures als anys 60. Un cop a dalt veuràs que és impressionant. Jo l'he vist volant a més de 9.000 metres d'altitud. És enorme. Sembla molt gran. És enorme. Ens dirigim cap a l'est de Bimini, cap a la plana on hi ha el banc de la Gran Bahama. Bob Brash, copilot d'en Trick, va ser el primer a veure les estructures. Es dedicava a pilotar avions de càrrega per aquesta àrea de l'Amèrica Central i del Sud. Em va trucar i em va dir: escolta, he vist una cosa rara. A l'aigua hi ha una gran formació en forma de jota. Ens va impressionar molt i vam anar de seguida. I vam fer un parell de voltes i vam fer unes quantes fotos. En realitat, algunes de les primeres fotos que van publicar els diaris de tot el món les va fer en Bob mateix. Va, ja ens acostem al camí. Poc després del seu descobriment, es va dir que es tractaven de restes de l'Atlàntida. Però al cap de 3 anys, els arqueòlegs i els geòlegs van afirmar que eren un fenomen natural i no se n'ha tornat a fer cap investigació seriosa. Ara som més o menys aquí. Ens ficarem a l'aigua, seguirem aquesta pota, farem la volta i continuarem per aquest costat. Té una forma molt peculiar. Sí, és ben curiosa. Crec que el millor és ficar-se a l'aigua i comprovar-ho. En marxa.
Els blocs gegants parlen pel seu compte. Tenen una forma tan definida i tan simètrica que sembla evident que són obra humana. Però les proves científiques demostren que són una platja enrocada que a causa de l'acció de les onades pot fragmentar-se i donar lloc a formes regulars. Hi ha uns quants blocs aixecats pel que semblen petits pilars, tot i que això no ho ha constatat cap dels arqueòlegs que han descartat la idea que sigui una estructura humana. Els científics tampoc no es posen d'acord sobre l'edat dels blocs. Hi ha experts que diuen que només tenen 3.000 anys. Altres diuen que en tenen 7.000. Crec que aquest cas presenta prou interrogants i contradiccions per mirar aquest enigma amb ulls diferents. Això és, sens dubte, una platja enrocada. L'únic interrogant és saber si els humans han intervingut en la seva disposició. En aquest costat veig molts blocs en forma de pilar situats damunt d'uns petits blocs que sembla que l'aixequen del substrat. En Trick em va mostrar altres anomalies que no encaixen en la imatge clàssica d'una estructura del tot natural. Aquí tenim un exemple perfecte d'un enforcall enter on una de les pedres grosses s'ha desplaçat i forma una àrea rectangular perfecta. El que fa que m'interessi és que durant el període glacial, just aquí existia una illa enorme. Seria un lloc que podria haver tret humans, sobretot quan el període glacial va dominar l'Amèrica del Nord, que va quedar pràcticament inevitable en moltes grans àrees. Llavors això podria haver estat un paradís. Si s'hagués construït quan el nivell del mar era més baix, potser uns 60 metres més baix, aquesta zona hauria quedat més alta i hauria estat un lloc perfecte per construir-hi una fortalesa o un temple. El camí de Bimini no sembla pas una fortalesa o un temple, ja que només té un pis. Però per aquí diuen que abans era molt més gran. Diuen que el capità Webster, nord-americà, va dur-hi barcasses i grues als anys 20 per extreure els blocs de valuós granit que coronaven el camí. I enlloc més de les Bahames no es troba granit de manera natural. Una història increïble? Doncs jo pensava que sí, fins que vaig conèixer una persona que recorda el capità Webster i la seva brutal tripulació traient granit del camí de Bimini, on avui no en queda gens ni mica. Alvin Taylor té 80 anys. Havia estat pescador i de petit va veure com extreien el granit. Va dur 2 barcasses i un remolcador. El remolcador també es deia Webster. Tenia una grua i uns quants bussos. En aquella època devien fer servir una bomba manual. Per enviar aire, sí. Sí, això, i va omplir les barcasses. I què en va fer de la pedra que va extreure? Se la van dur als Estats Units. Se'l van portar als Estats Units? Sí, la van fer servir per construir esculleres. Ens passàvem hores mirant-lo perquè era tot un espectacle. Devia treure un munt de pedra. De petit recordo que venia cada estiu. Sí, sí. Va fer una pila de viatges. I d'on creu que va sortir tota aquella pedra, tot aquell granit? Si vols que t'ho digui tot plegat, és un misteri. Hi havia pedres que feien un parell de tones. Com carai hi van anar a parar? És tot un misteri. Crec que hi ha proves que poden donar suport a la història que explica l'Alvin. En Trix i jo vam trobar un munt de blocs al fons del mar, al nord de l'illa. Centenars de blocs, que resulta que són de granit, un tipus de roca que sabem que no es produeix de forma natural a les Bahames. Els arqueòlegs afirmen que els blocs són llast de vaixells, que els van llançar aquí o que es van enfonsar. I sí que hi ha restes d'un naufragi, però a mi em semblen les d'una barcassa dels anys 20. Podria ser una de les barcasses de Webster enfonsada pel pes del granit que intentava carregar? Un granit que Alvin Taylor i altres testimonis oculars afirmen que es va extreure del camí de Bimini, on només van quedar els fonaments de la platja enrocada que veiem avui dia. Aquestes especulacions són difícils de demostrar. El que és cert és que al final del període glacial
existia una gran illa, engolida ara pel mar, a l'extrem nord-oest de la qual hi havia hagut el camí de Bimini. El professor John Gifford, de l'Institut Marí de Miami, no creu que les estructures descobertes siguin artificials, però li vaig preguntar què en pensava de l'existència d'aquesta illa. És una idea que ha tingut molta gent, jo també, i el primer que s'hauria de fer és anar a les Bahames i buscar ruïnes arqueològiques, no solament sota l'aigua, sinó també a terra. Segons tots els estudis arqueològics que s'han fet fins ara a les illes de les Bahames, les ruïnes arqueològiques més antigues tenen només uns 3.000 anys. No hi ha res més antic. A terra? A terra, sí. Quants estudis d'arqueologia marina s'han fet a les Bahames? Doncs d'arqueologia marina prehistòrica, poquíssims. Tenim un banc de les Bahames de milers de quilòmetres quadrats i tot de persones desplaçant-s'hi. Com a mínim, una part d'aquestes persones haurien d'haver deixat rastres als punts més alts, als llocs que s'haurien convertit en illes. I en aquests llocs, els arqueòlegs terrestres haurien de trobar-hi restes. Això és ben cert, però no descarta res. Pensem que el banc de la Gran Bahama era una illa al període glacial i tots els estudis arqueològics s'han fet fora de l'aigua, de manera que només abastarien el 10 o el 15% de l'antiga illa i, per tant, un 90% de l'antiga illa no s'hauria estudiat mai. Això és veritat, però és evident que cap organització no finançarà un estudi arqueològic submarí prehistòric de les Bahames. Com que creuen que al voltant de les Bahames no es pot trobar res d'interessant sota l'aigua, resulta impossible trobar ajudes per fer investigacions subaquàtiques serioses. Encara no sé del cert si el camí de Bimini és una estructura natural o un centre megalític artificial. Crec que la resposta queda a l'aire fins que es presti atenció al regne submergit del període glacial, que fa temps s'aixecava sobre les zones. Però el banc de la Gran Bahama és només una part dels 25 milions de quilòmetres quadrats de terres habitades perdudes al final del període glacial. Zones aptes per a l'assentament humà, qui sap si també per a l'aparició del que avui considerem civilitzacions. No crec que sigui bo per a la ciència que els experts s'aferrin a l'opinió establerta, que ignorin els mites mundials d'inundacions i estiguin tan convençuts que comprenen la història sencera de la civilització, tenint en compte que sota les aigües existeix un enorme món submergit sense explorar. És una extensió massa gran per a mi, o per a qualsevol petit grup d'investigadors, però estic disposat a ajudar a afilar més prim en les investigacions. L'Índia té molts mites d'inundacions arrelats a la seva cultura i grans quantitats de terres engolides pel mar al final del període glacial. Aquests mites ens han dut a ruïnes submarines espectaculars. Les coneixerem en el pròxim episodi.